Què tal? Molt bona nit, són en punt 2:15 de la nit i comença aquí el segon especial de Festa Major de Canal 7, Festa Major de Santa Eulàlia 2019. De fet, no us saludem ni des de la plaça de l'Ajuntament ni des de la plaça de l'Església. Aquest any, Blanca, estem des de Canal 7. Exactament. Aquesta previsió de diluvis de tempesta que representa que hi havia arreu de Catalunya ens ha fet que no puguem fer-ho a la plaça de l'Església com estava previst i ho haguem de fer aquí. Tot i que s'ha de dir que aquesta pluja... Una mica de broma, eh? Han sigut 4 gotetes i ni això, però ja ho hem mogut tot cap aquí, per tant, ens toca fer-ho al plató d'aquí. El paraigües no fa falta, però sí que ens servirà aquest especial des dels estudis de Canal 7 per recordar vells temps on els especials de Festa Major es feien precisament des d'aquí, des de les instal·lacions centrals de la televisió de Santa Eulàlia Ronçana. Dit això, comencem! Som-hi! Doncs com dèiem, benvinguts i benvingudes a l'especial de dissabte de Festa Major amb aquest plató tan ben decorat. Què, David, com veiem la Festa Major d'enguany? Doncs una molt bona Festa Major, la veritat. Moltes activitats, moltes proves de colors, també moltes gresques, la nit del xafarranxo que s'allarga. I tu, Blanca, com l'estàs veient? Jo molt bé, tot i que una mica passada per aigua, eh? I vam haver de canviar... Però esperem que avui la pluja es porti bé i ens deixi gaudir de la festa com toca. De moment sembla que aguantarà, que aquesta nit tindrem música al xafarranxo i també al correfoc que començarà en uns minuts. Tot això us ho explicarem en aquest especial que estem fent des de Canal 7, el segon d'aquesta Festa Major, i comencem a repassar actes per això que s'han fet dies anteriors. El primer que us expliquem és el sopar jove, un sopar que s'ha fet ja fa uns quants dies. El dimecres va ser a Sant Simple, el tradicional sopar jove, on cadascú portava la seva carmanyola amb el seu menjar i precisament això van anar a buscar els nostres companys Pietro i Marta. Quin era el plat que portava cadascú? Ho veiem. Dimecres 24 de juliol, sopar jove de Festa Major, amb novetats aquest any. Aquest any no hi ha sopar temàtic, no hi ha ningú que prepari el menjar. Però quin cama, eh? Cadascú ha hagut de venir aquí buscant-se la vida per trobar un tàper per poder sopar. Què t'ha preparat l'Isaac per sopar avui? Jo. Esto merece un aplauso. Tomàquet, formatge i olives. A veure, senyors? Ja no queda res, ja m'ho he menjat. Tenia molt de gana. Unes boníssimes focatxes, tu. Mira, aquestes focatxes tan bones. Tachan! Es verlo y se me revuelven las tripas. T'expliques la recepta d'aquest menjar d'aquí que has preparat? Pues vaig anar al bosc, vaig agafar fruits secs i els he torrat. Noia, què fa? Regidor, què t'has preparat avui per sopar? M'he fet una amanida de pasta, amb espaguetis, salmó i alvocat. ¿Lo quieres en una palabra o en dos? En una mierda. ¿Lo quieres en dos? Puta mierda. Tu sol o amb ajuda? M'ho he fet jo sol. No os lo podéis ni imaginar lo que olía aquello. Ficar-li molt d'amor al meu sopar. És aquí, és aquesta amanida d'aquí, està genial i gràcies per la pregunta. Gràcies, gràcies, gràcies. I guai. Gràcies. Nunca lo había visto como esto. Quant temps t'ha costat cuinar aquest esquís? Zero. Casa Tarradellas. De Casa Tarradellas, como en casa en ningún sitio. Els nostres espectadors i Blanca ja vas veure que no va faltar ni menjar ni beure en aquest sopar jove. No, ni menjar ni beure. I, parlant de beure, el dimecres passat hi va haver la prova dels colors Beu i Beu. El nostre company, el Pere Nadal, hi va anar i va començar aquest recorregut que s'iniciava a Sant Simple i que anava a visitar diferents fonts del poble. Doncs el Pere el que va decidir va ser despertar l'art lingüístic dels participants, tot proposant-li un repte de paraules. I va Sant Simple i dir... Quina calor que fa. Houston, tenemos un problema. I ja està, i esa és la notícia. Es titula Beu i Beu, és a dir, Beu de beure. Perquè farem un recorregut per les fonts de Santa Eulàlia i beure. Ai, madre, ai, madre. Beure és coses que passen per les fonts. Per set, parlant de beure... Canal 7 ara també en TDT, perquè ens puguis veure i escoltar amb més qualitat.
Quins records, el pas del sistema analògic a la TDT de Canal 7, que ara fa 10 anys, però tornem ara, el 2019, amb aquest recorregut per les fonts, la prova del Pep i Laia del Joc dels Colors, que farà el recorregut per aquestes quatre fonts, Sant Simplici, Mas Vendrell, la Font d'Abril i la Font de Sant Joan. I llavors els demanarem que pengin tres imatges a les xarxes socials. Són una foto d'anúncia, alguna foto d'algun arbre cada vegada diferent i una foto amb cada color representant a cada font. En el Fòrum d'Educació es va dir que es faria la prova de la Festa Major i com sabeu cada any el que es fa és conèixer el poble, no? I en aquest cas vam dir, bueno, doncs les fonts, que és un projecte que té també Santa Eulàlia Camina i hem pogut compartir-ho amb ells. Una festa de la leche, vamos. La prova es diu Veu i Veu. Series capaç de fer tu també dos mots homòfons? Haig de dir que m'ho he preparat, eh? Bene. I ara no ho sé. La prova és maca i va bé perquè coneixes Santa Eulàlia, els voltants, però és durilla amb la calor que fa. La prova es diu Veu i Veu. Series capaç de fer un joc de paraules o trobar dos mots homòfons com aquests? Eh? M'agafes ara. No ho sé. Voleibol. Voleibol, clar. Tens raó. Voleibol. El vol de volar i el vol d'estri de cuina. Sí, ara, ara! Molt bona, molt bona, sí. Molt maca, molt xula. Què és el que t'agrada més? La calor que fa. Veiem fonts, coneixem fonts noves i a mi m'agrada caminar i com és de caminar, doncs m'agrada. I a mi m'agrada molt veure les fonts. Oi, ara us faré una pregunta. Em podeu dir dos mots homòfons, a vosaltres que sou tan guapos i eixerits? Vaca d'animal i vaca amb ve alta. Que és cert que és una vaca amb ve alta. Un cotxe. Bueno, de moment està sent una prova bastant divertida. Estem coneixent parts del poble que jo personalment no havia vist mai i bueno, estem descobrint petites històries de cada una de les fonts i de moment anem bastant bé. La prova es diu Veu i Veu. Series capaç tu ara mateix en dos segons de fer un joc de paraules amb paraules homòfones que sonen igual i s'escriuen diferent? Esto está tirado. Riu, riu. Riu de riure i riu de, bueno, el rierol. Amb l'aigua. Impossible! Impossible! Nosaltres deixem aquí aquest recorregut per les fonts de Santa Eulàlia i aquest recorregut per paraules homòfones a Mas Vendrell, l'última font del recorregut. Adéu-siau! Avancem i ho fem ja amb la primera entrevista d'aquesta nit. Ens acompanya un dels membres dels Cocos, l'Àlex Brustenga. Què tal? Bona nit, Àlex. Bona nit. Primera pregunta, obligadíssima, com està afectant aquesta meteorologia a l'edició d'enguany del Joc dels Colors? Doncs bastant malament. Hem tingut un problema avui aquest matí. Volíem fer la piscina i per problemes meteorològics ens hem vist obligats a anul·lar-la. Amb la qual també hem anul·lat la prova de la tarda per previsió, per intentar evitar que hi haguessin mals majors. Al final no ha plogut, però és el que hi ha. Ahir també, a la prova del musical que es feia des de la plaça de l'Ajuntament, que vam poder seguir en directe a través de Canal 7, aquesta pluja també hi va afectar. També va afectar una mica, vam haver de parar, no sé si va ser mitja horeta, una cosa així llarga, el que és tant vosaltres l'emissió com nosaltres els colors. El que passava és que els colors han treballat durant dos mesos llargs tota la prova i també ens feia molta ràbia no poder fer la prova. Al final, entre la paciència de tots i tothom ha ajudat a netejar l'escenari, això hem pogut acabar el programa. Més enllà del temps, més enllà de la pluja, com valoreu els Cocos d'aquesta prova que van fer i els colors i que, com tu deies, es portaven preparant des de fa moltes setmanes? La prova d'ahir, el que és els Cocos, ens està costant molt valorar-la, perquè realment hi ha hagut molt nivell, hem vist molt nivell a les colles, realment hi ha hagut colles que l'any passat podien estar més fluixetes i aquest any s'han posat les piles i s'ha notat, i s'agraeix molt l'esforç que han fet. Ho comentaves abans, eh? Avui la piscina que canvia de dia cap a demà, també la prova que es fa al costat del pavelló, perquè ens quedi clar també als espectadors, a tots els membres de les colles, demà quina serà aquesta periodicitat, aquest timing que tindrem amb totes les proves de colors? Demà al matí a les 11, al principi, volem començar el que és l'americana. Seguidament, quan s'acabi l'americana, la idea és a la 1:30 anar a la fàbrica a fer la de cadena trotatge. I a la tarda, a les 6 de la tarda, en principi, es fa la de Family, a la plaça de l'Ajuntament.
El que passa que dependrà, depèn de com vagin lligant tots, anirem informant. Però en principi aquest és el programa. Déu-n'hi-do quantes proves, també sí. Per l'últim dia de Festa Major, on es noten també el cansanci i tots aquests dies de festa, també, no negarem. Sí, però necessitem proves per poder valorar, perquè si no ara mateix només tenim puntuable o dues. I necessitem més proves per poder desempatar i fer coses així. Portem dues proves puntuables, sí que portem altres proves participatives. Com valoreu en general la participació dels colors enguany en aquesta edició 2019? Força positiva, tot i que sembla que a la plaça s'ha vist menys gent que l'any passat. No sé si és per la calor o el que sigui, que la gent al final ha fet festa o això, però bueno, la gent que està a la plaça realment ho dona tot. Aquest any Canal 7 no s'encarregarà de la presentació del veredicte, sí que s'encarregarà del programa previ i també, òbviament, de retransmetre el veredicte. El veredicte anirà directament a càrrec dels Cocos, per tant, aprofitem per preguntar-vos, Cocos, com serà aquest veredicte que esteu preparant? Aviam, estem preparant un veredicte que el que serà és un resum, diguéssim, de totes les proves i com hem puntuat o el que nosaltres veiem interessant o coses d'aquestes. Àlex, vas anar dijous a veure Bohemian Rhapsody aquí al Parc de Can Font? No vaig anar-hi. No hi vas anar, doncs et va perdre una bona oportunitat, ara ho explicarem. Moltes gràcies, Àlex, per això, per acompanyar-nos. Gràcies, molt bé. Com dèiem, Bohemian Rhapsody, dijous, al Parc de Can Font, aquesta pel·lícula que es va projectar, com ja és tradició també, en aquest cinema a la fresca, una pel·lícula que va acollir moltíssima gent amb algun problema tècnic, es va haver de parar un parell de vegades, però vaja, finalment es va poder veure aquest clàssic que ha tornat a aquesta temporada al cinema. I atenció al final d'aquest vídeo, perquè pare i filla ens demostren les seves habilitats musicals. Són la Cinta i el Fèlix de Blas. Hola, bona nit, som aquí al Parc de Can Font i en breus instants començarà la pel·lícula de Bohemian Rhapsody. Canal 7 estarà aquí per fer entrevistes i gravar-ho tot. Què, t'ha agradat la pel·lícula? L'has disfrutat? Sí, molt, molt. Sí. Ens doncs podries explicar una mica de què va i un resumet? Avui algú m'ha dit, bueno, va venir mañana aquí. Ella. De la vida fins a l'any 85 del Freddie Mercury, que després va continuar, clar. No es va morir allà, pas. No m'he entrat. Hola, noies! Hola! Una cosa, us puc fer unes quantes preguntes? Ja. Us està agradant la pel·lícula? Sí, molt. L'havíeu vist alguna vegada, ja que aquesta pel·lícula s'ha fet molt famosa? Sí, sí. Jo he anat al cine a veure-la i val la pena tornar-la a veure. Què, t'has agradat la pel·lícula? Home, de moment sí, jo ja l'havia vist, però em feia il·lusió tornar-la a veure. I he vingut, però clar, estan havent-hi problemes i no sé què està passant, la veritat, no comença la pel·li. Ja, bueno, això són coses del... Això són fallos, eh? Sí. Coses de directe. Ja li direm a l'Ajuntament que ho intentin arreglar per la pròxima vegada. Con dos cojones! Què ha passat? Què ha passat, no? És que... És que la pantalla s'anava... Caient. S'anava apagant, oi? Bueno, ha hagut un fallo, per algun parell de baixades de tensió. Però... Ai! Ens podreu cantar una cançó de totes les que hem vist al llarg de la pel·li? No. Pues muy bien. Cantar, anima't una mica, Elvira. Champion. Estoy rodeado de locos. Mamá. No. Es una juventud sana, dinámica. ¡Mamá! Droga mala. No sé. We will like you. Este tío está flipado. Paul, ven. We will like you. You are the champion. You are the champion. Què, ha estat bé la pel·lícula? Doncs sí, m'ha agradat molt aquesta pel·lícula. Fixa't que era la vida real del Freddie Mercury amb una pel·lícula, era un documental. Està molt sí. Bé. I després la gent com cantava. Hosti, com desafinava. Ja veus. Mira, hi ha un piano aquí. Ah! Per què no toquem tu i jo un tros? Vale, va, a veure com surt això. A veure què passa, vinga, va. Mama! Thank you.
Déu-n'hi-do aquest parell. Bé, avancem a les eleccions. Tothom va riure una mica de les entrevistes de Canal 7 de com els polítics responien a les preguntes de cultura general sobre el municipi. I el Pere ara ho ha preguntat a la gent del poble. Doncs sí, sembla que el nostre company Pere Nadal es va quedar així amb una mica el monillo de les eleccions i ha decidit colar-se al trenet, aquest servei fantàstic que tots els santaulaliencs podem gaudir durant la festa major, i ha preguntat tots a la gent que estava utilitzant aquell transport les mateixes preguntes d'aquesta cultura general. A veure si ara la gent santaulalienca riu tant. Houston, tenim un problema. Sí. No filuïs ara, eh? Va, va, Elisabet. Molt bé. Bueno, més o menys és el mateix recorregut que tots els anys. Farem un canvi d'horari en el temps de la milla. Perquè farem un recorregut per totes les tardes, recollirem la gent i els portarem a la xeria perquè puguin participar a la milla. Però bueno, bàsicament... És el mateix recorregut fins a les 12 de les 5 de la tarda a les 12 de la nit. L'any passat quantes persones va transportar el trenet? Si et sabria dir el pressupost, que és una broma, no? Sabries dir els noms dels gegants de Santa Eulàlia? Fàcil, oi? La maduixa i el... No. What the fuck? L'Elisabet Navarro prefereix el trenet o el tomàquet? El tomàquet. Fem uns 7 viatges al dia, 7 per 6, que no sempre són 60. Oh, gener! Oh, gener! De persones, comptem 40, 7 per 4, 21, és 250 persones, que són unes 1.000 persones durant tota la festa major. Claro que sí, campeu. Si em sabries dir, quin és l'actual pressupost de l'Ajuntament de Santa Eulàlia? Jo no en tinc ni idea. El nom dels gegants? En Ger, la maduixa, i a la Mora, i després la Nina, que és la Laia. Ole! 9.217.000 euros i 435. Qui va ser el primer alcalde democràtic després del franquisme? Tarradellas. A mi me da pena el chico. Jo ho desconec. Quins són els noms dels gegants de Santa Eulàlia? Desesperada. Ah, sí, com es diuen els gegants de Santa Eulàlia? Maduixa i... Júlia? No, i... Ai, ai. Doncs acabem aquest qüestionari amb aquests quatre joves que hem trobat també aquí al trenet de la Festa Major. Sabríeu dir quin és el pressupost de l'actual, el pressupost actual de l'Ajuntament de Santa Eulàlia? 9,5 milions. Correcte! Com es diuen els gegants de Santa Eulàlia? Gert i Maduixa. Amb quins municipis està agermanat Santa Eulàlia? Amb Langua i Montvil. I quin va ser el primer alcalde democràtic després del franquisme? Jaume Valls. Doncs no sé on està la Blanca, estava aquí al costat meu, però ha marxat durant aquest vídeo. No sé si haurà agafat aquest trenet que ara estàvem veient i que de fet aquests dies encara funcionarà. No sé si ha anat al xafarranx o si està sopant. Blanca, on estàs? Doncs mira, he decidit que ja que avui ens havíem de quedar per aquí pel plató de Canal 7, farem una cosa mai feta a la història de Canal 7. I és que, atenció, espectadors i espectadores, per primera vegada a la història de Canal 7, podreu veure què passa darrere de les càmeres aquí, a casa nostra. Benvinguts al Tour Canal 7. Us presento el nostre fantàstic equip. Mentre nosaltres estem a dalt, al plató, tota aquesta gent permet, aquí els podeu veure, permet que el programa funcioni. Tenim per allà els vídeos, per aquí les mescles, per aquí els crèdits. Saludeu a la càmera, nois! Aquest és el nostre equip de Canal 7. Volem demostrar que és un treball en equip. Gràcies a tots ells podem, doncs, gaudir d'aquests programes. I ara donarem pas al vídeo ja tradicional de l'homenatge als avis que, com no, ha anat a cobrir la nostra companya Illana. Esteu preparats, nois? 3, 2, 1, dins vídeo!
Bon dia, bona tarda, ja gairebé som al dinar dels avis de la Festa Major d'enguany. Festa Major 2019. No me digues. Aquest any hem preparat una pregunta, però ja veuran, que és una pregunta amb una miqueta de trampa. Sí, sí. Som-hi. Vamos allá, ¿no? Hola, Pepi. Li volia preguntar com ha anat avui el dinar de joves. De jove, oi. Quan era jove no era tan maco com ara. Oi, que bonito, por favor. Home, tenim una edat que la joventut l'hem passada, però no tan bona com ara. Perquè ara ens doneu molta cosa i només hem d'agrair a l'Ajuntament el que està fent pels avis d'aquí de Santa Eulàlia. Ai, que bonito. Muy guapo. És de joves el dinar? Sí. Hombre, me parece bastante bien. Y ha estado muy buena, ¿eh? ¿Es de jóvenes? Que va, si aquí son todos mayores, ¿no los ves? Pero a todos les ha gustado mucho, ¿eh? En la mesa que estamos. Y es de joven también. ¿Vale? ¿Entendido de papeles? Bueno, joves no. Tots són VIPs. VIPs? Vells i pensionistes. Perdoni? Vells i pensionistes. ¿Cómo está yendo esta comida de jóvenes? Muy bien, ¿cómo están ustedes? ¿Qué dice este hombre? Se ha vuelto loco. Me parece muy bien. Volveremos el año que viene si estamos vivos. Coño. Extraordinaria. Si estamos todos en el capullo de la vida. Doncs clar que sí, hola, aquest homenatge hola, hola. Tan ben merescut per als avis d'aquest poble que tenen una marxa i un ritme un, que, dos, mare tres. Meva. Hola, hola, i hola. I també té marxa i ritme, ets tu, David. Ahir et vaig veure el Xafarranxo dándolo todo. No ens enganyem, els que tenen ritme de veritat són els de Track Dance, que ahir també a la plaça de l'Ajuntament, en aquest cas, ens van oferir la seva exhibició de balls, va ser a l'escenari de la plaça de l'Ajuntament, on van poder demostrar tots aquests ballarins i ballarines el que han après a l'acadèmia durant aquest any i també durant els cursos anteriors. Un reportatge que firmen el Cesc i la Gemma i on van intentar que el públic de la plaça també veiés, però em sembla que no ho van aconseguir massa. Ho veiem. Estem aquí a la plaça d'Ajuntament veient l'exhibició de balls del Track Dance. Intentarem que algú del públic ens balli la cançó que està sonant. Ens podreu ballar una mica la cançó que està sonant, si us plau? No, jo ballaré després. Fasca! Hola, molt bona tarda. Ens pots ballar una mica la cançó que està sonant, sisplau? Vale, no en sé, però jo ho intento, eh? Molt bé, molt bé. Ole tu, ole tu. Hola, perdona, vols ballar? Este tío ha perdido el cate. Hola, bona tarda. Ens podeu ballar una mica la cançó que està sonant, sisplau? No, va. Deja de beber. Que te está sentando mal. No trobem a ningú. I això és gravíssim. Ja hem vist que la gent que està ballant a l'escenari sap molt més que la gent que li hem preguntat al públic. Francesc Márquez, Canal 7. Calling my team from walking 7 a.m. in the morning. She's calling.
temps per al temps. Ara connectarem amb el nostre company David, que es troba en el plató del Set Informa i que ens oferirà les dades meteorològiques d'aquesta festa major oferides per l'Observatori Meteorològic de Can Burgués. David, com hem tingut aquesta festa major? Efectivament, Blanca, ens trobem des del plató del Set Informa, temps pel temps, amb aquestes dades, precipitacions dures aquests dies de festa major. Ahir a Canal 7 no vam poder oferir el directe tant com voldríem perquè mancava aquest 777,7 litres per metre quadrat i per això Canal 7 no va poder oferir aquest directe com voldríem. Això era ahir, gràcies a l'Observatori de Can Burgués tenim aquestes dades, però avui, atenció, aquesta tempesta que ha caigut sobre Pinedes del Castellet al matí, ens ha enviat aquesta foto als Cocos. Recordeu que ens podeu enviar les fotos amb el hashtag Temps7. I bé, ja ho veieu, era impossible fer la prova de l'aigua amb aquesta tempesta, ha sigut impossible durant tot el dia. Pel que fa a les precipitacions d'avui, 3.343, 3.343 litres per metre quadrat, una xifra molt santaolalienca i molt de festa major també, com dèiem, facilitada per l'Observatori de Can Burgués. Això ha sigut avui dissabte, però ahir a la sortida del sol es va produir quan eren 6:45 del matí, la vam veure tots els que estaven al xafarranxo, que us vam estar vigilant des de Canal 7, mentre que la posta del sol va ser quan passava 9:15 de la nit. Aquests que la van veure sortir no la van veure marxar perquè encara estaven dormint. I amb això repassat el que fem és seguir amb més actes, perquè després d'aquest xàfec que vam viure ahir a la plaça de l'Ajuntament i vam tenir l'actuació de la Always Drinking Marching Band. Les companyes Blanca Roca i Mireia Vignolo van anar a preguntar què veuen els veïns de Santa Eulàlia, una demostració de que no només es veu al xafarranxo, sinó també a la plaça de l'Ajuntament. Ho veiem. Estem aquí a la plaça de l'Ajuntament, divendres de Festa Major, on està a punt de tenir lloc l'espectacle Be Different de Always Drinking Marching Band. D'aquest nom només ens hem quedat amb la primera part, que és Always Drinking. Always Drinking sempre va bevent, per tant, anem a preguntar als santaolaliencs què és el que veuen ells per la Festa Major. Quina és la vostra beguda preferida de Festa Major, aquella beguda que fa que la Festa Major sigui la millor? El vi y el gin tonic. ¿Quién te ha dicho a ti las copas de vino que yo tengo o no tengo que beber? Déjame que las beba tranquilo. ¿Qué estás bebiendo? Coca-Cola. Siempre Coca-Cola. ¿La vols provar? Afirmem, és Coca-Cola. Afirmem, és Coca-Cola, és Coca-Cola. Siempre Coca-Cola. ¿Qué estás bebiendo? Agua, agua, agua sola. Aigua sola. Aigua sola. Veus, no porto res al got, no porto res. Se'ns escapen, se'ns escapen. No, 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 no. Esto del Bronx. Què estàs bevent? Gaseosa. Gaseosa? Clar. A mi m'havien dit que la gaseosa no era groga. Oh, m'han enganyat. Claro, claro. Quina és la teva beguda preferida de Festa Major? Aquella que fa que ballis sense parar. La Coca-Cola. Siempre Coca-Cola. La Coca-Cola cola. Què ha dit això? La Coca-Cola cola. Quina és la beguda preferida de la Festa Major? És a dir, la beguda que tu veus cada dia de la Festa Major. A l'aigües, sense dubte. Aigua. Sí, sí, l'aigua. Per estar ben hidratat, no? Ah, clar, clar, l'aigua. Sí, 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 sí. Ens estem colant entre bastidors i tenim aquí amb nosaltres doncs, la banda. A veure, nois, el vostre nom de banda és Always Drinking. Serà per algú, no? De la companyia. El nom de la companyia. Always Drinking Marching Band. Llavors, si sempre esteu always drinking, yes. Quina és la vostra beguda preferida, aquella beguda que no pot faltar a cap festa? Està claríssim, la birra. Una, tres canyes. Doncs feu-vos una birra i pugeu a petar-ho. Vinga! Wow, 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 aquí veiem... Veiem gent que sap que s'emporten la munició. Què és? Aigua, aigua. Aigua fresca. Cuidadín, cuidadín. Bé, doncs, com hem pogut veure, la beguda preferida de Santa Eulàlia és l'aigua. Potser per això s'han recuperat tantes fonts últimament per no quedar curts d'aigua. I en honor a la meva personalitat santaolalienca, jo ara em quedaré aquí mirant aquest fantàstic espectacle mentre bec una miqueta d'aigua. L'únic és que em sembla que això pel safarranxo no em servirà gaire. La Lapito! No! Passa, mata! I com cada nit, música, festa, en aquest cas, a la nit de dissabte, de divendres, vaja, ahir, amb La Plaga, també amb la cantautora Su i amb el DJ Pere Pausa. En el xafarranxo, que tu saps què vol dir xafarranxo? Sí que us piques cada any, però d'un any a un altre se m'oblida, la veritat.
Bueno, ho tornarem a explicar. Atenció, Santa Eulaliencs, que se us quedi. Xafarranxo ve del verb que utilitzaven abans per transportar, moure trastos arreu. Aquest moure, aquest acte de canviar coses de lloc, creava aquest xivarri, aquest rebombori. I per això el xafarranxo es diu xafarranxo, per al rebombori. Que per cert, qui va anar ahir a fer rebombori al xafarranxo va ser la nostra companya Gemma, acompanyada, com no, del Pietro, que van decidir distorbar els pacífics i tranquils oients i observadors dels concerts proposant-li fer una prova ja típica de fa molts anys de la festa major del Joc dels Colors. Per tant, anem a veure els dos locos saltant amb sacs. Segona nit del xafarranxo i com comença a ser ja de costum, des de Canal 7 organitzarem una prova que s'havia fet antics anys, que és la carrera de sacs, i que aquest any els cocos no han mogut repetir. Així que nosaltres, Canal 7, ens agafem la llicència per fer-la. Espera un moment. Tenim els primers participants de la carrera de sacs. Marc Enric Vilageliu. 3, 2, 1, go! Per primera vegada a la vida, el que està darrere el càmera, el Pere Duran, s'atreveix a sortir. Així que anem a fer la cursa de sacs amb en Pere Duran! Sí! 2, 1, anem! Vaig, vaig, calent! Com? Vaig, vaig, calent! Ai, que bonit, oi? El que és la festa, molt bé. El poble, molt bé. L'ambient. O sigui, estan tu, espectacular. Amén. Jo vull sortir a Canal 7, perquè fa quin Canal 7! Un, go! Dos, un, go! M'he trobat 5 euros abans de començar. Això dona bona sort, la festa major de Santa Eulàlia de Ronçana. Al Vallès Oriental, la festa major, el millor. Bé! Dani, aguanta'm la vida. Estem aquí amb els DJ i els anem a fer la prova que estem fent enguany. Nois, ens heu de fer la carrera de sac aquí dalt l'escenari. Estàs flipant. 3, 2, 1, go! I fins aquí el xafarranxo d'aquesta nit. Ens veiem demà amb més festes. Gemma Parera, Canal 7. I atenció, perquè qui tenim aquí? Tenim a la Teresa Valls. Què passa, mama? Em trobaves a faltar? Que sapigueu que m'ha deixat tirada aquest any, ja no presentem juntes l'especial de dissabte, però tinc una companyia fantàstica del David, per tant no em puc queixar. Però avui no estàs aquí per presentar l'especial de Festa Major, sinó que estàs aquí per parlar amb nosaltres de... Estic aquí per parlar-vos del punt lila. El punt lila que potser algú ja l'ha anat veient aquests dies de Festa Major, els vespres, allà al costat del Safarranxo, entre Safarranxo i plaça de l'Ajuntament. I quina és la funció d'aquest punt lila? D'entrada, això forma part d'una campanya de la Diputació de Barcelona, on volen que en els espais d'oci hi hagi doncs, una tranquil·litat de cara a les dones o de cara al personal de LGTB. També hi ha la sensibilització de dir que a les festes no hi hagi d'haver un problema derivat d'actituds masclistes. Sí, sí. Llavors, suposo que si algú us ve, vosaltres heu d'actuar seguint un protocol que ja us hem marcat. D'entrada, nosaltres el que volem fer és fer-ho visible, aquest punt lila. No? Aleshores, nosaltres, per exemple, aquest any donem aquestes pulseretes que a través de la Diputació ens han fet arribar. Aleshores, el que fem és convidar la persona a posar-se-la i mentre doncs, estan allà, que estan aproximat al punt lila, els expliques això, que estarem allà tota la nit, que si veiessin alguna actitud que pot semblar molesta per a alguna de les persones en què rep
aquest assetjament o aquesta... No cal que sigui una agressió, però sí que hi ha moments en què una persona pot fer una broma i pot ser de mal gust o pot ser molesta per la persona que la rep, no? Doncs d'aquestes petites bromes, d'aquests petits incidents, que sàpiguen que és un punt on te poden venir-se després a assessorar. És a dir, que tinguin la confiança de que allà hi trobaran alguna persona que els escolta i en tot cas els derivarà a especialistes. És a dir, nosaltres les persones que aquest any ens hem posat a formar part d'aquest punt lila, vam tenir una reunió, sobretot això ho porta l'Anna Montes des de l'Ajuntament com a regidora, i després el que ha fet és sensibilitzar unes quantes persones, que som els que participem en aquest punt lila, i després aquí hi ha tot un protocol d'actuar en cas de. O sigui, nosaltres ens plantegem primer visibilitzar aquest problema, que és una realitat, per desgràcia, saber que a Santa Eulàlia en un oci nocturn, com estem fent ara a la Festa Major, doncs hi ha una mica de disbauxa, que es pot perdre el control i que no derivi cap un assetjament o cap un molestar, sobretot a la dona. Sí, sí, perquè és important doncs, que totes i tots podem gaudir d'aquesta Festa Major, doncs. Teresa, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres, doncs res, explicar-nos aquesta tasca tan important que fa el Punt Lila. I ara el que també explicarem és l'espectacle infantil que hi ha hagut aquesta tarda, l'espectacle de màgia. El nostre company Oriol amb la Cinta han anat a veure aquest Enric Magó. Abracadabra, pota de vaca, estem a la sala polivalent de la fàbrica per veure un espectacle de màgia. Direm les paraules màgiques per entrar. Ábrete, sésamo. Jo aquí tinc un llibre, és un llibre màgic i només pot veure el llibre. Es veu que el mag demana voluntaris cada cop que fa un número. Llavors, ens hem proposat el repte de... Quan demani algú, ens presentem nosaltres. A veure si ens agafa o no. L'únic conill màgic del món. I us el vaig a presentar. Com es diu? Octavi. Vale, aquest el posaré a la llista dels meus amics negres. Com? A la llista dels meus amics negres. Ai, no, a mi llista negra. Deja de beber, que te estás sentando mal. Què us ha semblat l'espectacle que heu vist? Bé. Ai, us ha agradat o no? Sí! Vale, i algú de vosaltres és mag? Jo! Tu? Sí, jo! Ai, i què feu com a mags? Jo també! Ai, que guai. Sí. Vale, mira, doncs jo estic estudiant per ser mag i us vull fer un joc de màgia. Què us sembla? Bé! Dios mío, s'apropen. Vale, mira, heu de mirar aquí, vale? Sí. Una, dos i tres. Què passa? Us ha agradat o no? Sí! Sabeu com ho he fet? No! Dios mío, et diuen el mateix tota l'estona. Que guai, és màgia. Dos, tres. Que ha desaparegut, no? A la mierda, hombre. Ai, no, no sé què. Una, dos, tres. Aquí, la tens aquí. On? Ai, no s'han pillat! Esto es increíble. Què t'hem semblat com a públic, Santa Eulàlia? Ah, molt xulo, molt participatiu i molt divertit. Hi havia molts nens, els nens participaven molt. Que guai. I tu què creus, que ser mag, se nace o se hace? Se hace. El que passa és que si neixes amb ganes, però tota la vida es pot fer, tot. Si tens una miqueta, si ets guapo, elegant, és més fàcil, no? Este tío es un campeón. Vale, doncs jo estic estudiant per ser mag i et vull fer un joc de màgia, a veure què et sembla. ¿Qué? Repítemelo. Vale, doncs jo estic estudiant per ser mag i et vull fer un joc de màgia, a veure què et sembla. Cuidado con este que está loco. D'acord. Vale, el farem una canyeta. Una canyeta. Vale, ja em posaré com em poso. Em poso aquí. Mira, has de mirar aquí. Aquí, sí. Després de fer les pràctiques de màgia amb els nens, m'he donat compte que això no és el meu, és una cosa massa difícil. Millor demano la prejubilació. I atenció, atenció, que ara ve una novetat, un acte nou que mai s'havia fet a Santa Eulàlia. Doncs sí, l'orquestra La Xata, que ha vingut per primera vegada a Santa Eulàlia. Ho havia de fer a la plaça de l'Ajuntament, però finalment ho ha fet a la fàbrica per aquesta previsió de pluja que van repassar amb aquesta tempesta que hi ha hagut aquí sobre de Santa Eulàlia. Un acte que afirma el nostre company Eduard Sola i que, malgrat la ironia, és un clàssic que repeteix any rere any aquí a Santa Eulàlia.
Bona nit a tothom. La pluja ha obligat a traslladar el concert de la Xata previst a la plaça Ajuntament aquí a la fàbrica. Què ha dit això? I el que semblava que hauria de ser apocalíptic, de rotllo, vindrà algú aquí a la fàbrica, no? Que no és l'espai habitual de festa major, doncs no, no ha estat així, no està sent així. Claro, claro. La sala Muriel Casals està plena de gom a gom. Veiem-ho ràpidament. Bueno. Tampoc tan ràpidament. Podem veure-ho amb una mica de més calma. Màxima atenció perquè ens arriben resultats d'última hora de com estan les colles en aquest moment. Recordem que estem a dissabte, demà s'acaba aquest Joc dels Colors 2019 i per tant és hora de veure com estan aquests marcadors. En aquests moments estaria guanyant la colla dels vermells, ho faria amb 9 punts sense comptar les participatives. Amb les participatives que sumen 20 punts ja serien 30 punts. Els seguirien a bastanta distància els blaus, que en tindrien 8, amb les participatives 28. I encara més distància tindríem un doble empat entre la colla dels verds i la colla dels grocs, que serien amb 5 punts cadascun. Amb les participatives ja tindrien 25 punts. Demà coneixerem els resultats en directe des de la plaça de l'Ajuntament. I parlant de l'històric, és a dir, les victòries que acumula cada color. Els grocs van davant, acumulant un total de 11 victòries al llarg dels anys que s'ha fet el Joc dels Colors. Per bastant més endarrere van els blaus amb 6 victòries, seguidament dels verds amb 4 i finalment els vermells amb només 3 victòries al llarg del que dèiem d'aquest Joc dels Colors. Ja ho veieu, l'any electoral a Canal 7 no s'atura, 7 eleccions, hashtag 7 eleccions, i també ho podeu fer servir per comentar aquest gràfic d'aquí. Aquest any la participació dels veïns de Santa Eulàlia a les colles està sent baixa, només la meitat dels veïns estan participant a les colles, per tant, aprofiteu que demà és l'últim dia de festa major, que hi haurà 4 proves per participar. I ara el que fem és una petita pausa per la publicitat. Participar al concurs que ho petarà durant tota la festa major. Arriba a Canal 7 el quart concurs d'Instagram. Requisit per participar: ser seguidor del nostre compte d'Instagram. Tenir el perfil públic, perquè si no ens serà impossible veure la teva foto. Impossible! Les fotos s'han de fer durant la Festa Major 2019 i teniu del 20 al 28 de juliol fins la 1 del migdia. Utilitzar els hashtags FMCer2019, Joc de Colors 2019, Atrapa Canal 7 2019, tot junt. Cada categoria tindrà un guanyador que s'endurà un premi molt guai. Tu perdràs? Canal 7 mola! Doncs ja sabeu, tothom a participar en aquest fantàstic concurs de l'Instagram organitzat per Canal 7. Es pot participar en les 3 categories, com deia, la primera, hashtag FMCer2019 per qualsevol imatge de la Festa Major. El segon, hashtag Joc dels Colors 2019 per qualsevol imatge de les proves d'aquest Joc dels Colors. I finalment, la que nosaltres creiem que preferim, hashtag Atrapa Canal 7 2019 per qualsevol imatge que aconseguiu atrapar d'algun dels nostres companys de Canal 7, normalment vestits amb samarretes taronges, doncs mentre intentem cobrir aquests actes de Festa Major. Participeu, perquè els actes, els premis vages són molt interessants, i jo, Blanca, demanaria que ens fessim un selfie també per penjar-lo a les xarxes socials. Crec que igualment que nosaltres no ens podem presentar, però vinga, va. Queda fet el selfie, per tant també ja arribem a la recta final d'aquest programa especial que hem fet avui des del plató de Canal 7. Sí, bàsicament dir moltes gràcies per seguir amb nosaltres en aquest especial de Festa Major 2019
I doncs ja està, dir-vos que ens veiem demà a la plaça de l'Ajuntament a 9:15, on es dirà el veredicte final en directe. Fins demà, molt bona nit, que vagi bé. Adéu.